Precisament a parlar de música, perquè arranca la Fira Troba'm allà a Castelló. Ainhoa, quan vulguis, endavant, Mònica. Ximo, així com podreu veure ja, ambientazo. I és que els concerts, com podreu veure darrere de mi, ja han començat. Des d'avui fins al dissabte anem a tindre així a la Fira Troba'm mogolló de música en directe. I amb nosaltres tenim al director, a Armand, per a que ens conte millor què s'espera d'esta 11a edició de la Fira Troba'm. Ho esperem tot, com en totes les edicions. Anem a tindre unes 40 actuacions musicals, anem a tindre també més de 500 professionals que se reuneixen per a debatre sobre el futur del sector, però sobretot anem a tindre una celebració de la música valenciana i la música en general. Estem molt contents d'esta 11a edició. Més de 40 concerts, entre els que es troben els de les experiències a punt. Quins són aquests concerts? Són concerts variats, destacats en diferents llocs de la fira. En el teatre principal tindrem a Titana i a Pep Jimeno Botifarra. Així a l'auditori tindrem a Tortel, tindrem el Diluvi. Anem a tindre 4 o 5 bandes tocant com a experiències a punt i sobretot tindrem també els concerts familiars del dissabte de Canta Canalla i Marcel el Marcià. Moltíssimes gràcies, Armand. I per així tenim a una artista emergent, a la Maria. Com espera tu estar en una fira com esta que dona visibilitat a estos artistes acabats d'aterrissar? És un goig estar així, per descomptat, no sé. Estar a la Fira Troba'm és algo molt especial, molt bonico, en la qual te retrobes en gent pues, molt guai, amb molts artistes, i sempre està molt bé. I bueno, el teu concert està ja quasi a punt de començar. Sí, ja està. A les 8:30 és ja. I quines sensacions tens? Estic nerviosa. He vist a massa gent que m'està dient vinga, Maria, que anirem a veure. Entonces, com, gràcies, però estic nerviosa, però molt bé. Perquè quin estil de música? No ho sé. Quin estil de música fas? Molt innovador, eh? Me costa descriure-lo, no sé. Jo diria, sempre dic que és música tradicional del segle XXI i ja està, no sé. Hem llegit que eres un poc... Bueno, he llegit que t'han anomenat la nova Rosalía. No sé, no ho puc dir jo, està lleig que jo ho diga, no sé. Bé, moltíssimes gràcies, Maria. I companys, i per als que esteu veient-nos també a casa, si voleu saber més sobre els artistes emergents, els nostres companys de la ràdio de Territori Sonor, del programa Territori Sonor d'Apunt, van estar entrevistant en directe de 9 a 11 a tots aquests artistes emergents que passen per la Fira Troba'm. I ara anem a veure com ha sigut este primer dia de fira dins vídeo. Calma,